De què parlarem? Pues, avui estarem parlant una mica de reflexió abans de començar. Us parlaré de del que jo considero dos de les grans problemàtiques ambientals del món, que són el calentament global i el límit físic del planeta. I després farem una mica de seguiment amb tot de coses tipus alimentació, textil, gestió de residus, banca i premsa. Per últim, intentarem donar les conclusions i passarem un torn de preguntes. D'acord? Vinga, abans de començar, jo vaig arribar a un moment on volia tenir una vida un pèl més sostenible i vaig començar a informar-me, a llegir, a buscar medis que em permetessin tenir una visió més sostenible i menys fosca, per dir-ho d'una forma així suau. I un cop vaig començar amb això, tenia moltes preguntes i em vaig sentir una mica, com diu, una mica cohibit, una mica preocupat, perquè, clar, com arribava jo a aquest nivell de sostenibilitat que volia, i em generava moltes preguntes i em generava certes incomoditats. Fins a un punt que vaig començar a decidir, a fer passos a poc a poc. I és el que us deia abans, de tenir temps, tenir diners i tenir una mica de voluntat. Però bé, anem al tema. Dos grans problemàtiques ambientals. A l'esquerra veieu aquesta imatge que simbolitza el límit físic del planeta i aquesta a la dreta, el canvi climàtic. Comencem per la primera. Com funciona el canvi? Quan parlem de canvi climàtic, en realitat, de què estem parlant? Estem parlant de que el planeta Terra, on vivim, on s'ha pogut originar vida, té una temperatura clau, té un clima que permet la vida, que oscil·la entre unes temperatures que fan possible la vida. I aquests mecanismes que permeten aquesta temperatura són els que estan veient alterats per l'acció de l'home. Però exactament què passa? Si anem així a moments bàsics, tenim el Sol, que emet energia, i aquesta energia arriba a la Terra, que gira sobre si mateixa i, a més, gira sobre el Sol. Aquesta energia que arriba calenta la Terra de forma desigual, perquè la Terra gira sempre sobre el mateix eix i sempre en la mateixa òrbita. Què passa? Que tenim una part central que s'escalfa i una part superior, els dos pols, que es refreden i perden energia. Si no hi hagués res que ens permetés mantenir la temperatura, el planeta seria supercalent pel centre i superfred pels extrems. I aquí intervenen dos mecanismes. El primer és aquest efecte hivernacle i el segon és la reflexió d'aquesta energia solar. Què passa amb l'efecte hivernacle? L'efecte hivernacle són una sèrie de gasos que quan l'energia entra a la Terra i surt reflectida, reboten i es queden cap a dintre. Per tant, aquest efecte hivernacle manté una part de l'energia que entra a la Terra, la manté dintre de l'atmosfera. I per altra banda, tenim tot un seguit de superfícies, que aquí us marco diferents tipus de superfícies, que reflecteixen l'energia solar cap al sol, cap a l'espai un altre cop, evitant que massa energia solar es quedi dintre del planeta. Què passa? La massa forestal reflecteix més energia que no una ciutat. El mar reflecteix menys energia que el gel o que els núvols. Per tant, tenim aquests dos mecanismes. Tenim el mecanisme que reté calor i un mecanisme que expulsa calor. Però aquí, fins aquí, no estem solucionant el problema que us deia abans, de que el planeta es calenta per una banda i emet energia per les altres. Up, aquí. Vinga. Què passa amb una massa? Això és un tema de física, de primer de física, quan es calenta. L'energia, la massa, quan es calenta, tendeix a pujar cap a dalt. I en aquest cas, desplaça l'energia, la massa més freda, cap a baix. Aquest moviment que genera un cercle, que la massa, podem dir que és l'aigua, que és l'aire, puja cap a dalt i mou cap a baix una altra massa. Aquest mecanisme que us estic explicant ara és la base de com l'energia que el Sol emet a la Terra, com hem dit, a l'equador, i no als pols, transmet la calor a Terra i permet que la Terra tingui una temperatura estable. I això, si ho traduïm al planeta en si, com es tradueix? Tenim un equador que rep molta energia i, per tant, la massa d'aire que hi ha aquí a l'equador puja cap a dalt i mou cap a baix a l'aire. I això genera un seguit d'onades que fan que l'energia s'acabi distribuint pel planeta. Jo aquí us ho he marcat només
amb les masses d'aire. Si ho miréssim al mar, passa més o menys el mateix. L'aigua de l'equador es calenta, genera una corrent que puja cap a dalt i se'n va cap a baix. Vale? I així es transmet l'energia. Aquest mecanisme que us he dit aquí, que si miréssiu un esquema tècnic és molt més complex, és 100% real i permet que la temperatura del planeta sigui estable, més o menys, i sigui apta per la vida. I com podem afirmar que és apta per la vida? Doncs perquè realment en el nostre planeta, des del Pol Nord al Pol Sud, a tot arreu, hi ha éssers vius que s'adapten i permet que hi hagi un element molt important, que és l'aigua. Si veieu en aquest mapa que us he fet, en dos punts concrets, hi ha núvols. Perquè què passa quan l'aire calent puja cap a dalt carregat d'humitat? Doncs que plou. I què passa quan hi ha un anticicló? Aquí sabem bastant el que són els anticiclons, que no plou. Això, sumat amb la terra que hi hagi sota, la morfologia de la terra, si hi ha muntanyes, si hi ha mar, condiciona el clima del planeta. Molt bé, fins aquí hi ha la mecànica. Què passa ara mateix quan tenim coses que alteren aquests dos mecanismes? Quan els gasos d'efecte hivernacle són més gruixuts, la capa d'efecte hivernacle és més gruixuda, hi ha més gasos d'efecte hivernacle, o quan els elements que reflecteixen la llum del sol són menys presents. Per exemple, tenim menys gel, doncs que aquesta temperatura que s'acumula a la Terra augmenta. I a la pràctica, aquest aire que puja fa que és molt més potent, té molta més energia i es mou aquestes cèl·lules que es diuen de corrents d'aire, i això altera el clima. Més o menys, espero que hagueu entès, després si voleu entrem a preguntes, és un tema molt tècnic i us l'he intentat resumir d'una forma molt, molt, molt esquemàtica. El resultat és: el fet d'emetre CO2 i el fet que les capes de gel del planeta es desfacin fa que augmenti la temperatura i que la distribució de calor sigui diferent. D'acord? Punt fins aquí. Anem a l'altre problema, que és el límit físic del planeta. Què ens està passant? Al planeta hi ha un seguit de materials que no regeneren tan ràpid com els humans els consumim. D'acord? Què acaba passant? Que hi ha una quantitat acumulada, hi ha una generació i hi ha un consum. Què passa quan aquesta generació és més gran que el nostre consum? Doncs que diem que el material és renovable. I quan aquesta generació és més petita que el consum, que és no renovable. Quan pensem en materials no renovables, pensem precisament en el petroli, no? Que és un material que es va originar fa molt temps perquè un material es va quedar sedimentat en el fons del mar, hi va haver unes capes que es van fer, es va fer un procés molt lent de descomposició i va formar el petroli. Però quan parlem de minerals, per exemple, parlem del ferro, parlem de l'or, parlem d'aquests minerals que es fan servir pels mòbils, estem parlant de minerals que són no renovables perquè la seva generació és en la formació d'un planeta, en la formació d'una estrella. Per tant, tenim únicament el que hi ha en el planeta. Dit això, jo us parlaré ara d'un seguit de materials que tenen un límit en el nostre planeta. I ho he agrupat amb quatre elements. El primer és l'aigua dolça i el sol. Quan parlem del sol, parlem del terra. Després són matèries primes que fem servir per fer energia, matèries primes que utilitzem per transportar o emmagatzemar energia i, per últim, són les matèries primes necessàries per a la nostra societat en general. D'acord? Ho agrupo així per tal que es pugui veure fàcilment quin és el nostre impacte i en què ens podríem impactar realment aquest límit físic del planeta. D'acord? Vinga, parlem de l'aigua i el sol primer. Oi que us acabo d'explicar que hi ha unes cèl·lules de transport d'energia que fan que es moguin, que aquestes cèl·lules es facin més grans o més fluixes, doncs això té un impacte directe en la quantitat de pluja. Perquè us imagineu, nosaltres estem, el nostre país estaria ubicat més o menys on estic marcant amb el ratolí. Aquesta banda d'aquí, recta, aquí hi hauria el Sàhara, hi hauria tota una zona desèrtica. Què passa si aquesta cèl·lula es fa més àmplia? Doncs que aquest punt, en lloc de caure sobre el Sàhara, podria caure sobre la part inferior de la península. I això ens canviaria radicalment
el cicle de pluges que tenim aquí. Habitualment es diu que ara mateix la pluja no sap ploure. El que ens està passant és que hi ha variacions de pluges del règim pluviomètric. Aquesta pluja de cop és més torrencial, plou més quantitat amb menys temps. Ara vam veure la tempesta Glòria l'any passat. Va ser una tempesta perfecta, no? Què ens acaba passant? Que si mires quan ha plogut aquest any a Catalunya, potser ha plogut el mateix que fa 10 anys, però ha plogut de forma més concentrada. Vale? Això afecta directament sobre la quantitat d'aigua dolça que tenim a casa nostra. I, per exemple, el nostre país té molts pantans. Aquests pantans respon a que algú va veure el límit d'aquesta aigua dolça i va dir hem de fer pantans, perquè si no, no tindrem aigua. Això i l'energia elèctrica també. Vale? I, per últim, l'aigua dolça té un altre límit, que, per exemple, és, que és la contaminació. Podem tenir contaminació, per exemple, per fracking, podem tenir contaminació per cianur o per coure. Això passa molt amb les extraccions de ferro, per exemple, o de minerals que hi ha a l'escorça terrestre que s'han de purificar i, per tant, tenen l'aigua que neteja aquests minerals va carregada de cianur i de coure i contamina l'aigua que les plantes o nosaltres podem fer servir. I, per últim, per exemple, a casa nostra tenim el tema dels sulfats. Tots sabem que les granges porcines que tenim al territori tenen moltes deixalles per excrements i això a vegades contamina la nostra aigua. Contamina l'aigua i contamina el sol. Aquí a l'esquerra, ara estic marcant una imatge del que seria un sol perfecte per a una planta. Tenim aquí la terra, la roca pura, i després aquesta roca té un seguit de processos que la van fent més petita, la van barrejant amb matèria orgànica, la van barrejant amb restes vegetals, amb restes animals, amb fongs, amb tot de matèria orgànica, i acaba quedant aquesta terra que comprem a la jardineria per plantar plantes. És una terra negra, amb una olor molt forta a terra en si. Aquesta terra és perfecta per cultivar plantes. Aquesta terra té en si tres grans nutrients, que són el que fan servir les plantes, el nitrogen, el potassi i el fòsfor. I té un seguit d'elements més petitets, com el bor, el magnesi, el clor, el coure, el molibdè, el silici, el cobalt, el ferro, que completen un seguit d'elements que permeten que la planta pugui menjar. Vale. Aquesta és la imatge ideal. Això seria el sol perfecte. És un sol com el que hi ha a l'Amazones, per exemple, que a sota de l'Amazones, el sol que té, és un sol superric. Però és un sol que depèn d'un seguit de coses. Depèn d'una inclinació, depèn d'una pluja, depèn de quin respecte els humans i els animals hi tenen per ell, quin respecte tenen les plantes per ell. Que, per tant, un sol així pot trigar, mil anys a formar-se. I nosaltres ara mateix ho estem consumint d'una forma molt ràpida i amb molt poc respecte. Per tant, això també seria un límit del nostre planeta. Aquesta superfície que nosaltres podem conrear. Anem al següent. Matèries primes per fer energia. Vinga, fàcil, aquestes no les coneixem. El petroli, el límit del petroli. Quan parlem de límit, parlem de la meitat de disponibilitat de la Terra. D'acord? Vam arribar al màxim d'extracció el 2005. De carbó i de metà, de gas natural, arribem al 2030. I d'urani hi ha discussions. Uns es diuen que el 1930 es va consumir la meitat de l'urani disponible al planeta i l'altre es diuen que el 2030 serà quan arribarem a aquest límit. Per tant, això vol dir que relativament a prop tenim un límit per aquestes de consum massiu d'aquestes energies. Anem a un altre tema. Anem a matèries primes que fem servir per transportar o emmagatzem energia. Un és el coure. Tots hem vist que el coure de cop es roba coure a llocs, perquè el coure és un material que té límit. Principalment es treu de Xile, tot i que hi ha molts llocs on es fa servir, on s'extreu aquest producte. El liti és un producte molt important per fer bateries. I ara
casualment a Bolívia, em sembla que era, sota un salà, sota una sala on la gent es fa moltes fotos, hi ha una reserva de liti. Hi ha hagut problemes polítics allà vinculats suposadament a aquest tipus de descobriment. Això sí per bateries i es compta que el 2025 arribarem al límit. I per últim tenim el cobalt, que es treu a República Democràtica del Congo amb unes extraccions molt poc ètiques i vinculades a esclavisme, i és necessari per millorar la conductivitat del coure i dels components dels telèfons mòbils, per exemple. Per últim, dos materials més que són útils per a la nostra societat i que potser no comptem tant, que tenen un límit i s'estan acabant. Un és el fòsfor, que es treu la principal mina del planeta està a Marroc, casualment està al Sàhara, i podem sospitar que temes de Sàhara ocupat pel Marroc doncs, poden venir vinculats amb aquesta gran mina de fòsfor, i es fa servir per a agricultura, per fer fertilitzants. I es compta que aquest punt d'extracció màxima arribarem de 30 i 40 anys. I després tenim una cosa que és la sorra de platja. La típica sorra de platja que tots veiem és rica en sílice i serveix per fer conductors, per fer vidre, per fertilitzar i serveix per fer unes estructures precioses, els Emirats Àrabs, per exemple, que fan aquestes illes artificials per guanyar terreny al mar. Doncs aquest producte en si, tal com el coneixem, també té un límit i estem arribant a ell. Què us sembla? Fins aquí. Límits en el nostre planeta, límits a nivell de sol, de matèries primeres per fer energia, per fer transport i per la nostra societat. I la pregunta és, aquests límits són coneguts? Què passa en el nostre planeta? Què passa en la nostra societat? Perquè no estiguem prenent mesures per solucionar-ho. I ara anem aquí. Vale? Com tot està vinculat? Com tot està relacionat? Com us he dit, parlarem de tèxtil, parlarem d'alimentació, parlarem de banca. I començarem per lo bàsic, per la nevera. Què mengem avui? Ara imagineu-vos que arribeu a casa i obriu una nevera i veieu un aguacate. I dieu, hòstia, un aguacate, què bo, me'l vull menjar. Què més tinc per fer alguna cosa? Doncs miro la nevera i tinc aquests ingredients. Tinc pebrot vermell, verd, una llimona, un all, una ceba, un tomàquet, una mica de sal. Amb això fem un guacamole perfecte, preciós. Molt bé. Tenim aquesta opció. Tinc tot d'ingredients a casa i em faig un guacamole. Tinc una altra opció. Puc anar al súper i puc comprar aquest mateix producte que me'l fabrica una empresa. Aquest producte tindrà els mateixos ingredients més alguns afegits. Aquí us els he marcat. Són amb un format que jo a la meva feina, casualment, doncs, veig aquest format. Són productes necessaris per fer el guacamole? Doncs, a veure, a nivell comercial sembla ser que sí. Aquests productes podrien ser àcid cítric, ascòrbic, polifosfats, goma xantana, goma guar, sucre... Són coses molt rares. Les veurem habitualment quan hi ha una etiqueta amb sota els noms de E i un número estrany. Això serveix, doncs, diuen, per potenciar el sabor, serveix per millorar la durabilitat, etc. I això és una cosa que habitualment no hauria d'estar en el nostre menjar. I aquí és on llenço la primera reflexió respecte al menjar que podeu fer amb el vostre esplai o amb el vostre dia a dia. És què estic comprant i què estic menjant. Aquests productes fan falta en el meu menjar en si? A més, aquests productes de què es fabriquen principalment? Aquests productes s'extreuen principalment de quatre grans cultius que són potser els que es fan que utilitzem per deforestar l'Amazones, que utilitzem amb grans extensions de cultiu únic, transgènic, a Estats Units, a Rússia, etc. Aquests cultius són el blat de moro, el blat, l'arròs i, entre cometes, la ramaderia intensiva i tot el que comporta. Aquests quatre elements tenen un gran impacte amb el que us parlava abans del sol, del terra, i el que us parlava abans de l'aigua. La ramaderia causa una gran quantitat de purins que, si es llencen al sol de forma equivocada, el contaminen i contaminen la seva aigua. L'arròs, el blat de moro i el blat són cultius únics, són monocultius. Tenim extensions gegants d'aquests cultius i això el que fa és trencar la biodiversitat del planeta i ens fa propensos a malalties per humans i per animals. Però bé, seguim amb el tema. Tornem al que és l'aguacate. Aquesta primera reflexió
pensar una mica què tenim al plat i aquests cultius. Tots aquests cultius que us he explicat venen d'algun lloc. I quan mirem un avocat i el mirem d'anar a comprar, podem comprar-lo de diversos llocs. Mèxic, un avocat que és el lloc on principalment es fan avocates, o el podem comprar a la península. ¿Vale? Què acaba passant? Que aquest avocat que comprem a Mèxic ha recorregut doncs, uns 10.000 quilòmetres, diguem, i l'avocat que fem aquí al sud de la península, 574 quilòmetres. Quina diferència tenim entre aguacates? Pues, bueno, que l'aguacate de Mèxic val, entre cometes, així molt aproximat, 2,5 euros al quilo i, en canvi, l'aguacate que fem a Espanya val 3,5 euros al quilo. A part de que la quantitat que podem comprar l'aguacate de Mèxic és una, la quantitat que podem comprar l'aguacate d'Espanya és una altra. Hi ha molt més aguacate de Mèxic que l'aguacate d'Espanya. I això, la quantitat, és una cosa important, perquè potser hem d'assumir que no tot ho podem tenir. No? Però, bueno, ara un altre tema. Parlem de quantitat i parlem de preu i parlem de distància. Aquí us vinc a llançar una petita, un petit repte, una petita reflexió. Jo miro uns pantalons fets a Índia que tenen un preu aproximadament d'uns 13 euros i, en canvi, els mateixos pantalons fets aquí a Espanya. Us dic una marca que es diu Capitán Denim, que està fet al Becete, que són tot certificació ecològica, que el mateix pantaló, el idèntic, podem dir que val, bueno, val 60 euros, 59,95 euros. Quina diferència tenim entre aquests pantalons? Pues tenim una diferència que estan fabricats pues, a un país molt lluny, amb aquesta càrrega de transport, i després, qui els fabrica? I la polla que us vinc a llançar és que potser, actualment, quan anem a comprar un pantaló de 13 euros, som pobres que comprem producte que fabrica gent pobra. I després de dir-vos pobres així en directe, us vinc a argumentar com arribo jo a aquesta acusació en directe. Us presento a l'home més ric d'Espanya, que és el que està aquí, que està en el top 5 mundial. I a l'home més ric d'Índia, que està en el top 15 mundial. Aquestes dades estan tretes de Wikipedia i de Forbes, d'acord? Ho dic perquè més segur que el que és públic. I després us presento una persona d'Espanya amb el seu sou mitjà de 20.000 euros any i un sou mitjà d'Índia, que serien 5.376 euros l'any. Això ho fiquem en totes les cometes que vulguem. ¿Vale? Són dades que he tret de forma ràpida de Wikipedia. I aquí, per què us dic que som pobres consumint productes fabricats per pobres? La diferència, o sigui, el temps que necessita una persona d'Espanya arribar a guanyar el que guanya l'home més ric d'Espanya en un any són 157.000 anys. I la diferència que tenim a Índia són 164.000 anys. Estem parlant d'aquest 1% de població que potser algun cop heu sentit d'un país contra el 99% de població. Però us direu que la vida d'Índia aquí és molt diferent i potser aquesta situació no es pot fer. Mirem-ho comparant homes rics. L'home més ric d'Índia tarda 3 anys a tenir el que té l'home més ric d'Espanya. I la persona amb el sou mitjà d'Índia tarda 3 anys, quasi 4, a tenir el que té d'Espanya. Per això, quan consumim producte molt barat, potser hem de començar a pensar que no som tan diferents de la gent que viu a una altra banda, a part del transport, de les condicions, del sou, etc. Això ens permet doncs, que amb el preu que jo em compro un pantaló fabricat a Albacete amb unes condicions, em puc comprar 4 pantalons fets a Índia. Estem en que si comprem molts pantalons, doncs, hem de llançar molts pantalons. I el resultat acaba sent que a Catalunya, segons dades de la gent, es tiren 599,98 quilos per habitant al dia. Que això és una quantitat, doncs, no sé, imaginem-nos 500 quilos d'algú, són una gran quantitat. Què ens acaba passant? Que a nivell social tenim, fiquem molt èmfasi en el que és la gestió del residu, però potser pensem poc en el que és generar el residu, evitar generar el residu. I amb això us vinc a llançar una reflexió que tenim habitualment. Sempre parlem de les 3 R's que ara mateix estan repartides
molt poc en reduir, molt poc en reutilitzar i molt en reciclar. I com és que estem pensant només en 3 R's? Perquè si ara mateix entréssiu al Google i busquéssiu 9 R's, 12 R's, etc., en tindríeu moltes. Jo n'he fet un exemple del que m'he trobat i posen més èmfasi en coses tipus repensar, reproduir, rebutjar elements que no són tan ètics o que estan fets a l'altra banda del món i, evidentment, també fiquen èmfasi en el reduir, en el reutilitzar, en el reciclar. I com pot ser que només estiguem mirant aquestes 3 R's? Pues, agafant l'exemple dels plàstics i que ara mateix hem tingut notícies de... No sé si heu vist les notícies de que l'empresa Ecoembes sembla que amaga els números, anem a centrar-nos en aquest cas concret. Com és que no reciclem i que fiquem tant èmfasi en el reciclatge i no en la reducció de consum? Tenim una empresa que és Ecoembes, que tu li pagues quan compres una ampolla per que gestioni aquests residus. Aquest Ecoembes està format per Pescanova, hi ha un error primer, Danone, Pascual, Carrefour, Mercadona, Coca-Cola, Pepsi, etc. Qui són aquesta gent? Són els principals responsables d'aquesta fabricació de productes de plàstic. Però, clar, aquesta gent no et poden dir que deixis de consumir perquè perden el seu negoci i, clar, perden els seus diners. Per tant, el que ens acaba passant és que per què volen que deixem de repensar i tal? Volen que ens fixem aquí, d'acord? Què passa aquí? Com t'enteres tu de que hi ha entitats que els diners els mouen amb opcions que potser no són tan sostenibles? Doncs és difícil. Vale? És molt difícil, perquè darrere de Coembes doncs, també hi ha entitats que mouen diners. I principalment, qui mou diners en aquest país? Doncs ho mouen els bancs. I ara, sortint del tema dels envasos, anem a parlar de quina és la importància que tenen els diners pels bancs. I això impacta completament en el desenvolupament sostenible, perquè a nivell de despesa militar tenim un seguit de bancs, els principals bancs del nostre país, que dediquen molts, molts diners en defensa, en empreses de defensa. Les imatges que teniu col·locades a cada banc responen una mica en el tipus d'inversió que fan aquests tipus de banc. No? Per exemple, la Caixa està molt ficada amb Maxam, que és una empresa que fa bombes. Banc està molt ficada amb Navantia, que és una empresa de barcos que està aquí a la península. I aquestes armes després es fan servir doncs, per aguantar guerres en països on habitualment, no totes les guerres són per temes de recursos, però habitualment hi ha conflictes armats que estan vinculats amb l'ús de matèries primes que hem parlat abans, d'aquestes matèries límit, com per exemple poden ser el petroli, poden ser el gas, poden ser la República Democràtica del Congo, molts materials, etc. Estem parlant de xifres tipus que entre el 2011 i 2018 es van gastar 180 milions en inversió en empreses armamentístiques. Totes aquestes dades que us estic donant, després us dic d'on les trec, perquè és interessant. I després, bueno, anem a parlar d'empreses d'armes, però per què, per exemple, el nostre... és tan difícil canviar aquest tipus de situacions i per què la Caixa o els bancs en si inverteixen amb aquests diners i tu costa molt arribar amb aquesta informació bona, veraç. Què va passant? Que està tot mitjanament connectat o bastant connectat. La banca posseix l'11% de Repsol, el 34% de gas natural. Ara no sé com queda amb el tema de la unió que han fet. El 23% d'Abertis, el 5% de Suez, que Suez és la propietària d'Aigües de Barcelona, el 51% de Saba, el 49% de Serviàbidat. I ara ens preguntem, algú creu que la Caixa voldrà que entrin menys cotxes a Barcelona controlant Abertis amb els peatges i controlant Saba amb el pàrquing? Algú voldrà que la Caixa voldrà que l'aigua de Barcelona sigui gratuïta, com volia fer la Colau, si controla Suez? La Caixa voldrà invertir en energies renovables si controla aquest percentatge tan gran de petroli d'una petrolera i d'una empresa de gas? És complicat. Segurament no.
La Caixa voldrà que tinguem un habitatge sostenible si controla el 49% de Servi i Hàbitat? No. I per què és important la Caixa? Doncs perquè està en molts llocs i, com hem vist, està vinculada a molta part d'accions que tenim ara. Jo, al principi, us deia que em vaig sortir de la Caixa, em vaig ficar a una altra opció. Em vaig ficar, vaig treure'm de l'energia elèctrica i del gas. No, del gas no puc, perquè no hi ha opcions. L'energia elèctrica i de la telefonia, perquè no volia aquest tipus d'opcions. Però abans d'arribar a això, vaig tenir un moment de desesperació. Vaig dir, vale, i ara què? Com arribo a això? Hi ha un problema, que la Caixa està allà i és molt còmoda. I qui no vol treure diners i té una oficina d'aquest al costat, o qui no fa servir el Bizum per pagar, és molt còmode. La banca ètica no té aquestes opcions. Però, bueno, hi ha aquestes opcions. Com arribem a elles? Pues, de forma complicada. Què acaba passant? Que el 80% dels mitjans de comunicació espanyol depenen de quatre consells d'administració, on, en aquests consells d'administració, pues, evidentment, hi ha la banca. I moltes altres, evidentment. I arribant al final, us he fotut una gran dosi d'informació amb una pausa entremig, perquè crec que he ficat a deixar de compartir, amb 40 minuts clavats. És important el temps per poder dedicar-te a buscar informació. És important els diners per poder dedicar a fer inversions inicials i perquè algunes opcions sostenibles són més cares. Estem parlant que un pantaló et pot passar a costar 13 euros a 60 euros. O estem parlant que un aguacat et pot costar 20 euros i que pot ser que no sempre en tinguis. A tot això fa falta informació, fa falta voluntat, fa falta sacrifici en si, fa falta pues, dedicar-hi temps, dedicar... comprar, o sigui, us explicava al principi que jo dic 8 hores a la setmana a comprar quan en 40 minuts potser pots entrar al súper i comprar. Aquest és el punt on estem. I ja acabant, us deixo, passem a preguntes, si voleu. Deixo aquesta imatge que a mi m'agrada molt perquè, com us he explicat, la Terra té un límit, no? I sembla que estem arribant a molts límits, a moltes coses. La vida seguirà, evidentment, però amb coses diferents. Després d'aquí, quan us passin la presentació, que la tindreu, hi ha tots els articles que he fet servir jo per sostenir aquestes dades. Vaig molt a Wikipedia, molt al Crític, molt a la Directa, molt al Salto, opcions, que són tot de medis alternatius, mitjans de comunicació alternatius, que són principalment finançats per gent de peu. La Directa, el Crític, es mantenen per subscriptors, el Salto i el Diario també, Carne Cruda i 5 Euros també. Opcions també. I us deixo d'aquí algunes referències de gent que a mi m'agrada molt com pensen i serveixen doncs, per reflexionar. D'acord? Dit això, em quedo aquí i teniu preguntes? He fet molta informació. Va, jo tinc una pregunta. Vinga. Sí. Nosaltres a Esplai, durant un temps, per coherència amb els valors que volem transmetre i tal, ens hem estat mirant el tema de la banca ètica. Però és veritat que tots els avantatges, facilitats a nivell de cobraments, a nivell de transferències, a nivell de targetes moneder que ens ofereix la Caixa movent doncs, 30.000, 40.000 euros l'any, no ens ho... Bueno, vam estar comparant Caixa Enginyers, vam estar mirant-nos la COP perquè tenen una seu allà sant, però no vam trobar l'encaix per poder-ho fer fàcil, tenint en compte també que hi ha relleus molt ràpids, vull dir que no és el meu compte, que al final sóc jo qui me'n responsabilitzo, sinó que és un compte a nom de la parròquia o és un compte a nom del centre. Yeah. Jo aquí un comentari, per exemple, Caixa d'Enginyers en el seu accionariat, un percentatge molt gran hi ha la Caixa, per exemple. És aquest tipus d'informació que acaba passant desapercebuda. El que juga la Caixa o la gran banca és amb la comoditat. Ells saben que és molt còmode per tu, des de la Caixa, fer servir. I tens reptes tipus, si no ets de la Caixa, et cobraran comissió. I això és un gran repte amb els esplais, perquè tot el que són pagaments vol dir que estan fent el pagament més 2 euros, que és el que et cobren quan estàs a banca ètica.
és un tema que si heu de fer en esplai heu de tenir molt present aquest tipus de despeses que es carregaran els vostres pares i això us poden generar als vostres fills molts problemes. A més, ara imagina't que tu estàs a Sants, però no sé quina és la situació de les teves famílies, però si estàs amb un gran grup de famílies que no tenen per arribar a final de mes o tenen dificultats per anar a esplai, això pot ser un hàndicap molt gran. No? Llavors, abans de passar-vos a banca ètica amb temes d'esplai, és un tema difícil, perquè heu de tenir molt estudiat el que són els costos extres que hi hauran, que en poden ser diversos, i la facilitat a nivell de cobrament. La banca ètica, que jo diria que a gran part són Triodos, Fiare, no tenen Bizum, per exemple. No pots fer un pagament amb Bizum. Les transferències valen diners. No tenen una oficina on tu puguis anar a demanar coses. Ara potser obren una a Barcelona. Però clar, si no ets de Barcelona, com ho pots fer això? Jo diria que la banca és una cosa difícil de fer, a no ser que puguis convèncer la parròquia i que ho treu a nivell de parròquia i hi hagi un gran moviment. Però si hi ha temes hipoteques, si hi ha temes inversions, tampoc és accessible. ¿Vale? Jo el que us diria és, tema banca és potser complicat a nivell d'esplai, però si heu de fer inversions en el vostre centre, entitats tipus la COP o Oicocrèdit poden ser molt més bones. Són entitats que són, de cara particular, són fons d'inversió d'estalvi i ells tenen criteris propis a l'hora de ficar diners. Per tant, pot ser una bona opció de cara si has de fer... vols finançar a la dins del teu esplai i tenen un component social molt gran. Llavors, si vas suposo que ja estan allà, marcar un projecte, anar a veure'ls, a més els tens a Sants, per tant, seria fàcil per tu, però aquesta gent estan ficats a molts llocs. Tenen activitat doncs, a quasi tota la península ibèrica i no seria problema per qualsevol de Catalunya anar a veure'ls per temes de coses puntuals, amb projectes puntuals.